Han passat molts juliols des de la nostra despedida. Han passat molts estius des que la nostra història s'ha convertit en poesia. És l'aniversari del Casal Popular Teocup, complint 10 anys. El que pretenem és fer un recordatori del recorregut de treball que hem desenvolupat durant els últims 10 anys. És un acte d'oci que també recorda els 10 anys del diluvi, el naixement del diluvi. El primer concert el vam fer en la inauguració del casal i la veritat és que ens fa molta il·lusió dir que encara estem ací tant uns com altres. És una cosa per a celebrar. Bona nit i benvingudes, estimades amigues. Volem donar-vos les gràcies per acompanyar el Casal Popular Teocup i el Diluvi en el nostre aniversari. I gràcies per res, com no, a les amigues del Diluvi. És curiós que 10 anys després aquí estiguem nosaltres parlant de feminisme quan en els seus inicis el feminisme no era ni un eix del treball del casal. Ara ens resulta inconcebible que no forme part fonamental d'ell. Hem sabut veure la necessitat i la urgència de fer del nostre espai un lloc segur de violències masclistes, un lloc de reflexió i construcció feminista. Aquests 10 anys no han passat tan ràpidament i vos volem explicar com ha sigut per a nosaltres tot aquest temps. Vaig anar per primera vegada a un assaig de Corball, la colla de cultura popular. Tot prompte vam formar una bona amistat entre totes, que gràcies al casal va créixer fins al dia d'avui. Després dels assajos de Corball, sempre sopàvem al casal amb la colla i les més joves pujaven dalt i jugàvem a dir coses. El Cuquet Fest és una festa plena de llibres i música per a xiquets i xiquetes, el que celebrem tot el poble del casal. Gràcies al casal tenim aquest ambient tan xulo i tan bonic i hem fet este grup d'amigues.